Què tal, com estan? Comencem el nostre temps de l'anàlisi. 20 minuts per davant per parlar avui sobre el patrimoni cultural de la nostra ciutat i sobre la responsabilitat que tenen les administracions de cuidar-lo i protegir-lo tant de forma directa, si és patrimoni públic, o de forma indirecta, si estem parlant de patrimoni privat. I és que tenim ara mateixa doncs, alguns elements i edificis patrimonials a la ciutat que estan pràcticament abandonats o que han patit importants danys. Què passa amb ells? És el tema que volem proposar avui als nostres convidats. Ens acompanya en aquesta ocasió Joan Muñoz, que és el regidor de Cultura a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut, què tal? Hola, molt bé. Gràcies, Gràcies. per estar amb nosaltres. Xavier Rodena, el regidor de Patrimoni a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies, bon dia. Vicent Gregori, coportador del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies per convidar-me. I Ciro Palmer, és el portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies per convidar-me. bueno, eh, volia posar-los un exemple del que ha passat molt recentment, estem parlant en este cas de patrimoni privat, però molta gent, a les xarxes socials, per exemple, eh, cridades dels nostres oients a, a Ràdio Gandia, a Telesafor, ens pregunten què passa amb aquest patrimoni privat. Recentment, com saben, a conseqüència d'un vent fort, eh, va haver una sèrie d'enderrocs de, a l'edifici de la Tassa, que és un edifici protegit com a edifici singular, i es dona la circumstància que justament enfront està l'antiga escoleta Wilson, que des de fa molts mesos està ballada per fora, és un edifici també de titularitat privada i, clar, la gent es veu abocada, els vianants es veuen abocats a, a, a anar per, per sota de, de la vorera. La gent mm. es pregunta què passa amb aquest tipus d'edificis, senyor Rodenas. Sí, doncs eh, el problema eh, clau és que són propietat privada. La llei de patrimoni jo crec que és una llei molt bona, no? es va fer d'una forma molt ambiciosa però que és de difícil aplicació perquè eh, dona la possibilitat amb, amb molta facilitat de que l'Ajuntament pugui expropiar si un no es fa càrrec d'aquest patrimoni. I això és bo, o es va plantejar com algo bo per tal de poder resoldre aquest tipus de problemes, però a la vegada també és conflictiu, perquè si s'aplica amb molta rectitud, doncs eh, genera un conflicte que pot provocar que molta gent, eh, en lloc de protegir, el que fa és enderrocar amb rapidesa que és justament l'efecte que no es pot aconseguir sempre des del patrimoni. Per tant, el eh, seu és sempre intentar negociar amb el propietari i que es faci càrrec de, de la restauració, que és el que diu la llei, però, clar, la llei diu que si no es fa càrrec de la restauració, eh, l'Ajuntament o l'administració podria eh, municipalitzar allò, comprar-ho, adquirir-ho... Eh, no comprar-ho, adquirir-ho directament sense diners per enmig. Però clar, jo crec que tots els ajuntaments que han passat han tractat d'intentar arribar a una solució o bé, eh, efectivament, eh, obligant amb els mecanismes que tenim al propietari a que restaure o bé arribant a un acord de permuta amb, els propietaris de forma que es carrega la construcció, el que seria la restauració de l'element a la pròpia permuta, de forma que, que es permuta per una superfície menor. Eh, són negociacions llargues i, i clar, i, i, i a males sí, es podria anar a males, es podria, eh, de, de, no, de, de cop eh, adquirir allò, expropiar i, i entonces fer-se càrrec l'Ajuntament. En aquest cas, l'Ajuntament de Gandia eh, ha arribat a un acord, pensem que molt important, en l'Armita de Sant Vicent, per tal de que no passe això, estaven mans privades, bueno, de l'església, i ara està en mans de l'Ajuntament ja, efectivament, després d'un expedient de 12 anys. Eh, estem a punt de fer el mateix en la, en la capella de l'Assumpció, esperem en, pocs, eh, en poques setmanes tindre també la, la, en mans de, la, de del municipi la capella de però, clar, n'hi ha molt, per sort, encara perquè desgraciadament s'ha destruït molt de patrimoni, però queda bastant patrimoni que bé eh, hem de ser exigents en el compliment de la llei i obligar als propietaris a que el restauren. Però quan ja eh... part... és un problema ja tan enquistat, aquests mm -hmm. exemples que he posat, l'edifici de la Tassa i l'escoleta Wilson, no ve d'esta legislatura, bé sí. ve de legislatures anteriors, arribarà a un punt en què s'haurà de buscar una solució, pensa. Sí, clar, la solució, nosaltres, de fet, eh, Sant Vicent era un problema també recurrent i s'ha resolt, la capella és un problema perquè s'està enfonsant, i també estem a punt de, de trobar la, la solució. En els altres casos no hem parat. L'edifici que hi ha davant del Palau també va tindre, caigut des d'Enderrocks fa un any sí, sí, i ja. vam obligar la propietària a fer unes eh, actuacions d'urgència, igual que s'està obligant a tots els propietaris a fer una actuació d'urgència però eh, hem d'anar més enllà. L'actuació d'urgència pues, resoldre una, una temporada, el problema. Però ven unes pluges, una època de pluges com ara, un dia de, de, vent, i es pot generar altra vegada. Per tant, eh, més enllà de les mesures d'urgència, que ara en la tassa i en l'escoleta també se van aplicar, i esperem que pront puguem tornar a una normalitat, però hem de buscar solucions, o bé pactant la restauració eh, amb el propietari i que la faça efectiva el més pront possible, o bé arribant a la permuta o finalment a l'expropiació perquè si no n'hi ha possibilitat de, de negociar a, a la propietat, s'ha pues d'arribar a, a l'extrem, que és l'expropiació. Senyor Muñoz, què opina al respecte? Bé, estic totalment d'acord amb el que ha dit el meu company Xavi. Eh, efectivament, són, són propietats privades i és difícil actuar en elles. Eh, crec que estan fent-se. Jo sé que a les 12 avui van a avaluar ja el que ha passat en, la, en lo de la tassa, l'edifici de la tassa, els altres tècnics i tot això. Estan mirant-ho des del primer moment va actuar per a que no n'hi haguem eh, ningú accident. I bé, és això, intentar negociar amb el propietari, voré, si no, l'Ajuntament poder-ho expropiar i restaurar-ho. La veritat és que n'hi ha moltíssim patrimoni encara, com ha dit Xavi, i està actuant-se'n ell. O sigui, recordem també està la Juminera de l'entrada de la Ciutat de Gandia, o sigui, que també és ara, gràcies a un acord en empreses privades, va restaurar-se. O sigui, hi ha tota una sèrie d'actuacions que estan fent-se i no sols de patrimoni moble, també n'hi ha de patrimoni moble, que sempre parlem de patrimoni moble, també l'Ajuntament està eh, fent-lo molt visible. De fet, pues, doncs, eh, per exemple, lo, tot el que s'ha fet, s'ha actuat en l'espai museístic antic com en el o sea, eh, de Sant Marc, perdó, de Sant Marc, ahir s'ha actuat moltíssim, o sea, ara estan totes les sales a disposició del públic, en quadres, en, en peces que n'hi havia, també es va fer una exposició de peces que tenia l'Ajuntament perquè la gent poguera veure les perquè estaven en despatxos i en E, o sigui, sea, aquest patrimoni immoble també l'Ajuntament està fent-lo visible i està actuant, o sigui, sea, jo penso que anem a poc a poc, però està fent-se moltes coses. Senyor Gregori. Sí, jo crec que sí que és responsabilitat de les administracions públiques el, el patrimoni, tant siga eh, un espai públic o que pertany de titularitat pública com si és un espai privat i ahir és on les normatives eh, i les lleis que marquen eh, des del poder polític per a que això se, se complisca. Per tant, el que ha ocorregut en el tema de la tassa i la guarderia eh, Wilson Eh, són coses que sí que té l'Ajuntament una responsabilitat, tot i no ser el titular directe perquè és d'una titularitat eh, privada. Mira, venim d'una legislatura que ja està finalitzant. En aquests quasi quatre anys de legislatura eh, no s'ha portat a cap comissió res al voltant del Perimú i explica què és el Perimú, perquè n'hi ha molta gent que no ho sabrà, és un catàleg de béns patrimonials històrics, tots aquests béns eh, que la majoria estan en el centre històric de la ciutat, el que afecta el centre històric de, de la ciutat, pues, doncs en tota la legislatura no s'ha portat res a les comissions d'urbanisme al voltant del Perimú. Per tant, això s'ha deixat un poc eh, de costat i això afecta a tots aquests edificis, com bé ha dit eh, Rodenas, que està enfront del Palau Ducal, a la Tassa, a la Guarderia eh, eh, Wilson, eh, a que s'actuara per part o se negociara però amb anterioritat Han passat quatre anys i no s'ha fet eh, res al, al respecte. N'hi ha també moltes alqueries en les que s'han eh, deixat o abandonat. Jo me'n recordo de la legislatura passada eh, quasi tots eh, els plenaris sentíem sobretot a un compromís eh, parlant de l'alqueria de Martorell. Ha passat una legislatura i de l'alqueria de Martorell eh, menys mal que el Partit Popular de la legislatura passada va cobrir el sostre per no perjudicar més de lo que ja està eh, alqueria. L'alqueria de Sant Vicent, que també s'ha comentat eh, eh així, això ve de fa moltíssims anys, quan governava eh, el Partit Socialista de Compromís, que la van encaixonar eh, entre dos naus industrials, aquesta eh, alqueria, eh, intimidant-la i no complint la llei que el que te eh, diu que has de deixar un perímetre de seguretat eh, al voltant. Per tant, sí que són temes que s'han enquistat, que venen des de fa molt de temps, però que no se veu tampoc que en aquesta legislatura s'ha produït s'ha fet una permuta i ara el que ha fet és passar a la propietat de l'Ajuntament però l'Ajuntament va tindre la responsabilitat de donar-li solució a això i d'invertir molts diners en això, perquè en el moment que això, eh, que aquests béns patrimonials els ocorrisca algo ara passa a ser una responsabilitat de l'Ajuntament i dels eh, poders eh, públics. Per tant, jo crec que sí que és important que davant d'aquests dos casos que ha ocorregut eh, que, que l'Ajuntament se posi les piles, per com dir, Toda una legislatura y una cosa tan importante como el Perimú, en la cual el patrimonio del Centre eh, Histórico es on está la mayor parte de, de, del patrimonio, nos ha actuado prácticamente en res. Señor Palmer. Sí, yo quiero hacer un poco, un poco de historia. En los años 80 se inició la, el, el catálogo de edificios a, a proteger. Y fue un, un inicio eh, totalmente político, nada técnico. De hecho, eh, prote pretendían proteger una serie de, de inmuebles que no tenían ningún interés, solamente que el interés era que se podía construir. Y Entonces, claro, los propietarios, como bien decía Xavi, eh, eh, tomaron enseguida eh, cartas en el asunto y derribaron antes de que se de que se protegiera, porque no tenía ningún interés. Estoy hablando de el, el solar, el, el almacén de naranjas en frente del Torreón, el, la, el chalet de los Monzó, que, que todo eso no tenía ningún interés. El de Gutiérrez del, del Paseo. Luego posteriormente se hizo un catálogo un poco más, uh, más serio y, y ese catálogo está. Hay una persona en el ayuntamiento que no sé qué es lo que está haciendo porque el catálogo ese de edificios uh, de bienes inmuebles a proteger ya, ya está hecho, lo hizo el, el gobierno de José Miquel Moya cuando cuando estaba y es un, un, bu un buen un buen catálogo respecto al tema de las expropiaciones pues yo no lo veo porque las expropiaciones e implican un, un desembolso económico del ayuntamiento que en este momento no se puede hacer el, el tema de las permutas este me gusta más porque el ayuntamiento tiene solares y locales que son susceptibles de ser valorados y hacer y hacer esa esa permuta yo entiendo que cuando una persona privada, se le protege el edificio, la casa, porque técnicamente tiene un interés, pues la Administración tiene que ayudar y colaborar. Y me viene a la memoria el Palacio Ducal, la Colegiata de Gandía, son elementos eh, privados, pero de un interés general, declarados de interés general, entonces la Administración tiene, tiene que intervenir. Y la anécdota es la alquería esta que había en, en, en Santa Ana que hubo un, una presión política para que se protegiera, pero menos mal que al final los, uh, los criterios técnicos prevalecieron de que no tenía ningún interés para proteger aquello. Lo único que se pretendía era parar un poco el, el PAI de la, de la zona. Entonces, todo esto está muy bien y yo insisto, con un buen plan general, con una actualización de un plan general, tendríamos muchos de los problemas eh, solucionados. Eh, ha insinuado, perdón, señor Rodenas, ha insinuado que hay una persona que está trabaja en la elaboración de un catálogo que ya existe. Sí, sí, eso eso creo creo entender yo, porque eso pide allí en la por allí, por el ayuntamiento, que voy por aquí y por allá, y me dijeron: No, está haciendo el catálogo de edificios. Digo, pues ese catálogo ya existe. Y me dijeron: me dijeron No sabemos nada. Yo, vale, ¿Sí, vale. No, no sé si aclarar. Sí, no, no es nada El catálogo, yo discrepe molde de los dos intervenciones anteriores. El catálogo que va a hacer no, José Miquel, desgraciadamente nos va a arribar a probar. Eh, es un catálogo que ya hace pues, 12 años, de la época en que gobierna él, y se ha de actualizar a la normativa actual, que es molmese exigente, mes estricta, y esta persona que está fea es actualitzar aquest catàleg per veure si podem aprofitar la feina feta i aprovar el catàleg que en el seu moment no es va aprovar. I a la vegada s'està fent un inventari de... Eh, s'està fent la, la documentació dels béns de rellevància local perquè la idea seria intentar aprovar una vintena de BRLs abans de la legislatura. Però discrepem molt amb, amb, el company del PP perquè jo ara vaig a dir ràpidament un munt d'actuacions de, de, de que ha fet este, este govern en esta legislatura Eh, jo crec que el lema seria que mai s'ha fet tant en tan poc. I, i, i sense cap dubte si ho comparem amb la legislatura anterior però, desgraciadament en el seu haver només tenen l'ermita de Martorell que eh, per sort gràcies a la preciosa dana pues, van acabar fent aquell teulat. No? Però no, nosaltres només en aquests tres anys pues, hem permutat la capella de l'Assumpció que en breu estarà permutada, l'ermita de Sant Vicent, estem en negociacions per permutar també la cova de les Maravelles i en restauracions, el castell de Baeret té un milió d'euros per ser restaurat, que començaran les obres durant l'any que ve. El pont vell de la ciutat es va restaurar en 60.000 euros a fer peatonal. El Moravit va començar les obres en gener en 100.000 euros, una restauració històrica també. La Torre dels Pares va fer una primera fase per primera vegada des de la seva eh, compra de 50.000 euros i ara comença una segona fase de 60.000 euros més eh, l'alqueria la, del Gai i l'alqueria dels Boles ens acabem de gastar 180.000 euros en aquestes dues restauracions i ara acabem d'aportar, que han començat les obres esta setmana, 50.000 euros més a l'alqueria de, del Gai. Després, el refugi de la peixateria i del Prado, el de la peixateria s'ha restaurat amb uns 40.000 euros i el del Prado, en recursos propis, també l'hem actualitzat. Eh, estem treballant en el magatzem d'arqueologia, que no és poca cosa perquè és comarcal, teníem tres magatzems tots plens de caixons de taronges, plens, plens ple de, de peces, que s'hem mogut tots i ja ha sigut un faenó de un any moure tot aquests caixons i catalogarlos al l'antic dipòsit de de la policia local en la carretera vella de d'Almoines i ahí es hem muntat tot el el que era l'antic retén. ara és un gran amagatge comarcal de material arqueològic, que és un un projecte, jo crec que preciós i de fet, eh seguint un poc en esta en esta línia s'obrirà en Nadal el centre d'interpretació de les muralles, per primera vegada també un projecte que tolla's parti sempre han dit les muralles i tal, pues ve, anem a obririx espai perquè perquè de que la gent puga eh, eh, conèixer com eren les muralles realment per a on anaven i què, i què queda de tot allò. Eh, bé, ho he, fet ràpidament, no? És, mm -hmm. jo crec que un bombardeig de, de patrimoni com poques vegades crec que s'ha fet en, en una legislatura en l'Ajuntament de Gandia. I ha sigut aquest Ajuntament en plena crisi política, eh, econòmica i amb, i amb molts poques diners, no? buscant sempre recolzament de però moltes vegades en, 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 a pulmó, en recursos propis. Sí, de, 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 de tota la relació que ha fet el meu company Xavi eh, efectivament també són els recursos que n'hi ha perquè l'Ajuntament està com està i ahir gràcies a les ajudes de la Diputació, de la Generalitat en empreses privades que s'ha fet acords i de tota la relació m'agradaria també re, re, parlar també del Palau d'Esborja. El Palau d'Esborja ara es comença, a fet una actuació increïble el Palau d'Esborja ara està en perfectes condicions s'ha restaurat moltíssim i ara es comença una fase també que és l'atenció la, la, del públic que va fer-se un cos nou de del lloc on està l'atenció del públic, també de la il·luminació del, de la costa de l'entrada, i estem esperant ara que ixca l'altra volta les ajudes de l'1% eh, cultural que trau el Ministeri de... de, de, de Cultura? És, no, no, per és foment. el Ministeri de Foment. El Ministeri mm. de Foment per a poder aplicar l'última fase, que és l'accés exterior que n'hi hauria per al carrer dels Carmelites, per a poder tindre accés a tota la part de dalt, que està acabada, però que no es pot tindre accés perquè no n'hi ha una eixida d'emergència ni l'accés correcte. He de dir-li que aquest va caure part de la canonada. De la canonada, està ja solucionant-se, ja sé que estan, està fet el pressupost i tot això, i va actuar sense seguida. Però això és una cosa exterior que n'hi havia com un accident. Però el que és la restauració està feta, està, i ara queda només la fase última, que estem pretendent que ell, que ha deixat ajuda de l'1% del Ministeri de Foment per a poder actuar. Gregori. Sí, la relació està molt bé. Nosaltres parlàvem del que és el patrimoni que afecta al centre històric. Jo també li puc fer una relació del que se va fer en la legislatura passada, com l'apertura, després de 75 anys, de la cova del Parpalló, de l'apertura del Museu de les Clarisses, de la restauració de la tercera planta del Palau Ducal de Gandia, de l'Església del Beato. O sigui, podem parlar de totes aquestes qüestions que se van fer també en la legislatura passada, però sí, parlem de coses que afecten i que estan afectant a la seguretat dels vianants, com per exemple, estos dos casos de eh, l'edifici de la Tassa i de l'Escoleta Wilson. I ahí sí que afecta el eh, perimú que estàvem parlant, aquest catàleg de béns immobles. Jo desconeixia, perquè com no se'ns informa de que n'hi havia una persona per ahí fent un catàleg, porta, si porta quatre anys, el que està fent és una diplomatura en catàlegs de béns immobles, perquè des de luego no se'ns ha donat cap informació al respecte i en aquests quatre anys quasi que han passat de legislatura en quant als béns immobles patrimonials que afecten específicament al centre històric, és on estan els, els edificis. Per tant, jo crec que sí que és important informar eh, de tot això i, evidentment, que s'han d'adaptar a la nova normativa, però l'Ajuntament ha d'estar vigilant de que tota aquesta normativa sigui aplicable, sigui una propietat privada o sigui una propietat eh, pública o de titularitat eh, pública. La tasca de, de l'Ajuntament, evidentment, és treballar pel patrimoni. Jo crec que és una part fonamental de la nostra ciutat, a més eh, de cultural, també, turística, no? perquè volem que quan ens visitem també visitem aquest part cultural que té la ciutat i per això des de fa molts anys que ja està redactat aquest projecte de cos d'accessos al Palau eh, Ducal no és una cosa que s'ha fet eh, ara en aquesta legislatura, això ha de fer des de fa molt de temps, però fins a que no s'ha finalitzat el projecte de eh, la tercera planta de restauració de la tercera planta en el Palau Ducal no se podia sol·licitar una altra subvenció del 1, que ara crec que és el 1,5% al Ministeri de, de foment. Per tant, són fases que van eh, desenvolupant-se eh, a poc a poc, perquè no? és eh, important i nosaltres estem d'acord en protegir i desenvolupar el patrimoni, però també que se'ns eh, informació i que s'estiga vigilant d'aquest patrimoni. Senyor Palmera. Sí, jo vull ressaltar que la, en el seu moment de la feina que, que va fer Josep Miquel Moya va ser una feina molt, molt professional eh, per salvar i protegir el, el patrimoni. No la que es va fer abans ni la que s'està fent després. També és una feina interessant, però jo crec que eh, podem millorar. Concretament l'edifici de, de la Tassa, jo no, no descartaria entrar en, en conversacions amb, amb els propietaris per a, per a fer alguna permuta d'algun solar, algun baix que tinga l'Ajuntament, arribar a un acord perquè eh, els pisos de dalt són privats, això està clar però el que és l'antiga gasolinera pues, estaria, estaria interessant En el primer catàleg d'allà i com a anècdota de 680 una de les coses que volíem protegir era la gasolinera del, del Pasqual que no té ningú interès, però simplement trataven d'evitar que allà es, per a, es per alguna actuació. És una anècdota. Però esta de sí, que ja està tancada, que porta molts anys tancar, que no té un interès, eh, diguem, privat i important, perquè estem parlant només del baix, doncs l'Ajuntament sí que podia tractar de buscar-la per fer alguna permuta perquè no ens costarà diners i, i això. Jo estic d'acord que eh, patrimoni la el palau, això, això no es pot fer a nivell privat, es que fer a nivell de les institucions les que ajuden a preservar aquest patrimoni. El catàleg que dius dels anys 80 va ser curiós que quan es va acabar automàticament, tant des que es feia públic, van no començar a tomar la majoria ta, dels edificis. Clar, clar, perquè no es va Però, arribar a... Penxar-les de, de Gutiérrez, el no va... tots els edificis aquells van dir... Montó. Va, eh, va. Antes de que entren en el catàleg anem a tombar ja, no, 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 no. <laughs> Això és perillós. Sí, m'agradaria, sí. senyor Rodena, si, sí. si d'aquests dos casos puntuals que hem parlat de la tassa i Wilson, en quin punt estan ara mateixa? De negociacions o d'inici de, d'expedient? De, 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 no, passa una cosa, endem... exacte, l'expedient ja estaven en marxa els dos expedients i el que es fa és demanar al càrrec del propietari un projecte de restauració perquè així si no ho obliga la llei de, de patrimoni. Ells han de contratar, eh, si no ho fan, eh, per això els plazos són llargs, tenien diversos avisos, ho fa l'Ajuntament i li ho carrega el propietari, igual que passa amb els solars, és el mateix procés. I una vegada ho redacta l'Ajuntament i li carrega el cost de redacció al propietari, obliga al propietari a executar-lo i tornem a treballar el mateix. Si no ho fa, eh, té diversos avisos i ho pot fer l'Ajuntament i carregar-li-ho o ho pot expropiar, quedar-se la propietat i fer-ho. I ara estem en el punt inicial encara, és a dir, suposa que l'Ajuntament li ha demanat al propietari exacte. que faci un projecte. Sí, exacte. Ha, En el cas de, de l'escoleta ja està redactat el projecte, crec que eh, ja està presentat, i en el, cap, en el cas de la tassa no està redactat. Està, jo crec que està en la fase de demanar-li al propietari aquest projecte de restauració. Jo, ja en sé la, la idea, i, i perdoneu que intervenís així, d'obrir la vessant esta de, de, les permutes, perquè és una forma interessant sí, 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 no? i econòmicament o sigui, la sostenible. La tenim oberta des del principi, de fet, és en este, una... Este, en este propietari, clar, concretament, de, seria la millor És una línia que s'havia explorat poc i... O sigui, i Sant Vicent portava crec que eren 14 sí, anys sí, en sí, sí. que s'ha acabat aquesta legislatura gràcies a la insistència entre ells, tu i jo hem estat ahí treballant molt perquè esta permuta mm -hmm. s'executara també en capella mm -hmm. i en meravelles, que crec que és un patrimoni espectacular, que... vull dir que n'hi ha molt de patrimoni Una, una de permuta que estan contentes les dues parts mm -hmm. <laughs> diguem-ho, que això mm -hmm. també hi ha que dir-ho pues Moltíssimes gràcies als quatre per Gracias. la seva participació en l'anàlisi Moltes gràcies, gràcies. gràcies.